Nascut el 25 d'octubre de 1924 a Santander, Eduardo explica que va viure un dels períodes més difícils i tràgics del seu país. Tenia 12 anys quan va esclatar la Guerra Civil. A partir d'aquell moment, durant els 20 anys següents, diu que només va conèixer la fam, la pobresa i l'horror de l'espectacle de la mort que s'esdevenia davant dels seus ulls, i després la tortura i l'empresonament. Es va veure obligat a exiliar-se a França. Mentrestant, feia visites clandestines al seu país. Va ser empresonat 3 vegades per motius polítics. Al vespre de l'1 de setembre de 1939 va saber per la ràdio l'esclat de la Segona Guerra Mundial. Aquella mateixa nit va ser detingut per la Brigada Político-Social. La policia secreta buscava el seu germà i, com que no el van trobar, el van detenir a ell. Tenia 14 anys. Va ser en aquell moment, a la presó, que va conèixer el poeta José Hierro i el músic Aldona, que el va introduir a la composició. Totes aquestes experiències i el seu compromís polític van influir profundament en la seva escritura musical. Mai va deixar de treballar per la llibertat. La música va ser el seu refugi. El va salvar. Veient el que veia, per força havia de fer el que vaig fer. No tenia més remei que anar contra el franquisme. Feliçment, no sembla que hi hagi gaires probabilitats de caure en un període com el que vaig viure, però mai no se'n pot estar completament segur. La nostra tasca, la més encertada, serà permetre que mai una part de la humanitat es deshumanitzi i es converteixi en fera, i dic malament, perquè les feres ataquen per menjar i no per satisfer la insània d'una ment malalta, que és el que són, sens dubte, aquesta raça de torturadors que ha poblat i malauradament encara pobla la història de la humanitat.